Bueno, les raons que ens han dut a fer aquest pas són que nosaltres havíem detectat, nosaltres mantenim des de l'any 2007 un posicionament que és quan no entrem en el Consell Executiu de l'empresa, mantenim, i sobretot arrel de quan es tiren endavant unes obres que nosaltres entenem que tenen un cost elevat, que són les vivendes de protecció oficial, diguem-ne, que es fan a les Roquetes, i pensem que aquí comencem a observar que nosaltres pensem que hi ha unes mancances a l'empresa, unes mancances derivades sobretot d'un contracte que hi ha amb l'empresa que fa de gerència i a la vegada de secretaria de l'empresa, una duplicitat que no s'entén, amb que es diu CQ Consultors. Nosaltres això és un tema que portem damunt la taula, posem damunt la taula tant en els consells d'administració com en les juntes generals, perquè entenem que no es defensen correctament els interessos generals i que això ens portarà a una situació complicada. I bueno, després veiem que arreu de la crisi, que no desfugim de la responsabilitat de la crisi en tot això, la cosa és greu, però que a més nosaltres entenem que la sortida que s'intenta o que es vol donar en els darrers mesos, que és la de girar full i anar cap a una liquidació d'empresa, nosaltres enteníem que calia demanar responsabilitat, i això ho fem doncs, a partir pràcticament de les remodelacions dels propis òrgans de govern de l'empresa, que és a finals de l'any passat. Exigim tota una sèrie de coses, anem exigint tota una sèrie d'informacions i de pautes i de decisions que no se'ns tenen en compte, la veritat és que no se'ns tenen en compte. Quan veiem aquest informe, nosaltres demanem als òrgans de govern que s'executi, que es demanin responsabilitats i sobretot que es talli la relació, ja havíem demanat que es tallin les relacions amb CQ. Amb CQ, penseu una cosa, que la relació amb CQ, nosaltres la demanem l'any passat, que es tallin ja d'una vegada les relacions amb aquesta empresa, perquè enteníem que no complia amb el conveni el qual tenia signat l'Ajuntament, és a dir, no donava els serveis pels quals se li pagava, i segona, hi havia una cosa que ja havíem denunciat en seu de ple municipal, jo crec que fa 4 anys, és a dir, que hi havia una relació que nosaltres consideràvem, si més no, estranya, en quan era una empresa que bàsicament treballava per l'Ajuntament, no tenia altres clients, és a dir, que podria ser una empresa instrumental, que el seu administrador únic era alhora secretari de l'empresa municipal i gerent de l'empresa municipal, és a dir, hi havia aquí una barreja de càrrecs, el mateix administrador únic de l'empresa, que és el senyor Fernández, i després la seva accionista única, no sé com es diu, doncs era la Carme Prats, que era regidora del Partit Socialista a Sitges. I per fi es posa fi, l'any passat, aquesta relació. Però es queda aquí, no es demanen responsabilitats. Nosaltres continuem dient que no només n'hi havia prou amb tallar el contracte, és a dir, amb deixar de pagar, sinó que a més calia demanar responsabilitat. No es fa això, se li dona un termini perquè pugui fer les coses adequadament, diuen, se li paga durant tot un trimestre de l'any 2012 i a més, quan ens passen tot el que és el material, és a dir, s'incorporen a l'empresa municipal uns tècnics d'ajuda, diguem-ne, de suport de l'Ajuntament, que un ve de secretaria i l'altre de tresoreria, doncs per un termini de temps curt, doncs el que ens diuen, és el primer anàlisi que fa aquesta gent nova de l'empresa, és que no s'han portat les coses bé. No només el treball que ha fet aquesta empresa és dubtós, sinó que el traspàs que ha fet de la documentació és sumament complicat i complex. Ja dic que és un informe que nosaltres considerem i les persones en el qual ens hem assessorat el consideren un informe, si més no, doncs molt ben fet, molt complet, extraordinàriament complet, és a dir, que no entenem com hi ha forces polítiques que en aquests moments doncs, demanen una nova auditoria. I quan en el control, en l'informe del control financer s'analitza l'empresa, en l'informe podem veure tot això que explico, però a més tot un garbull de situacions que no s'ajusten, diguem-ne, pensem nosaltres, no s'ajusten a un criteri, si més no, transparent. És a dir, que persones, com he dit abans, que són administradors únics de l'empresa, siguin alhora secretaris, siguin alhora les persones que contracten en nom de l'empresa, contractin personal que després depèn de l'empresa municipal. És a dir, es deleguen tota una sèrie de gestions en aquestes, molt més enllà
de lo que marca el conveni, i això es diu en l'informe. Constantment, des de l'any 2002 fins avui, hi ha tot un canvi d'organització que no respon en cap moment, pensem nosaltres, a criteris de transparència política, sinó tot el contrari. Aquest Consell Executiu creix un que diu l'informe, creix d'alguna manera el paper de Consell d'Administració, és a dir, executa, no només executa, sinó que decideix les coses que s'haurien d'haver fet en àmbits o en altres de govern diferents. Quan Intervenció demana el llibre d'actes, resulta que no hi ha llibre d'actes, que havia estat robat, és cert que hi ha una denúncia que justifica aquest robatori, però són coses banals, però que nosaltres, a veure, banals, entre cometes, perquè ja sembla de pel·lícula, és a dir, estàs en un consell, imagineu-vos, estar en un consell d'administració que t'estan dient que l'empresa fa fallida, que l'Ajuntament ha fet dos préstecs, un de 1.900.000 euros i l'altre de 4 milions i mig, que no, l'empresa no podrà tornar, que tot és qüestió de la crisi, estàs en aquesta situació i a més et diuen, bueno, és que a més hi ha una empresa que té contractats tres arquitectes i una administrativa que es corresponen a unes obres que ja s'han acabat però que encara continuen vigents. I a més et diuen aquestes anècdotes del llibre d'actes, et diuen anècdotes que home, hi ha coses amb negreta, que, és a dir, que la pròpia empresa que tu et deia a tothom, no, és fàcil mirar una empresa, tu vas al registre mercantil i resulta que quan la interventora va al registre mercantil no està donada d'alta en un principi, com a tal.